Diumenge 26 de juliol del 2009. Immers en la segona lectura de Contra Natura d'Álvaro Pombo, com em sol passar sovint, és quan llegeixo els llibres per segona vegada que començo a tenir alguna idea concreta sobre el seu possible significat i que en definitiva em comencen a venir ganes de dir-ne alguna cosa. Enlluernat encara per les lògics des mons de Badiou, el que veig ara en la novel·la de Pombo és una afirmació dialèctico-materialista de primera magnitud dels efectes devastadors, inhumans, però també meravellosos, d'allò que el filòsof francès anomena l'esdeveniment, en concret de l'esdeveniment de caràcter amorós. Ric, intel·ligent i culte, aquest jubilat narcisista, encara relativament jove, que és Javier Salazar, és un home que aparentment té i ha tingut sempre la vida sota un control perfecte. En aquest sentit, la irrupció del xapero Juanjo Garnacho representa un esdeveniment en el seu món confortable i burgès. Un fet atzarós i imprevisible que, com tots els que són dignes d'aquest nom, té els efectes d'un cataclisme que el sotraga de cap a peus. Efectivament, la primera vegada que deixa que el jove se li escorri a la boca i se li empassa el semen goludament, Salazar, enfrontat per primera vegada als efectes exorbitants i irracionals de l'amor, sap que per a ell ja no hi ha marxa enrere possible i que, literalment, ha begut oli. Quan la veritable naturalesa de Garnacho es farà evident al final de la novel·la, Salazar serà incapaç d'integrar la seva traïció en el malmès teixit simbòlic de la seva vida i es llançarà daltabaix del balcó. Des de la perspectiva de Badiou, però, el que m'interessa a mi de ressaltar és el caràcter profundament afirmatiu i moral que té el suïcidi de Salazar, un acte que dona fe de la seva fidelitat sense compromisos a l'esdeveniment amorós que li ha tocat viure, i gràcies al qual, paradoxalment, es pot dir que l'existència del personatge ha adquirit finalment el perfil d'una certa transcendència immortal. I no és aquest, al cap i a la fi, el mèrit de Pombo? Per damunt de tots els crítics que li retreuen superficialment el fet que les seves novel·les no continguin representacions de vides gais més afalagadores, en el sentit de normalitzades, ell escriu novel·les en les quals l'ètica veritable té ben poc a veure amb la correcció política, la persecució dels interessos individuals o comunitaris, o fins i tot de la felicitat. Com en Badiou, el que compta en Pombo és el sentit de viure entès com un acte d'adhesió radical, sovint suïcida, a un determinat esdeveniment, gràcies al qual l'animal humà té l'oportunitat d'incorporar-se al procés d'una veritat. Té, com diu Badiou, la gràcia de viure per una idea, és a dir, de viure en el sentit propi del terme.